120 metres de corda. Sí. Avui venim a baixar un nou barranc a la zona de la Terreta. La coma de la Capella és una gran vertical d'uns 100 metres que es baixa amb un sol ràpel, en bona part volat. L'aproximació és relativament llarga i dura, però el magnífic entorn natural de la Terreta i el gran panorama fan molt atractiva la pujada. Jo t'aniré a aquesta punta i tu amb aquesta punta faràs la I. Exacte. Vale? Però tu, quan Sí. estiguis amb la I, Sí. tindràs que anar tirant això. Bueno. No et preocupis, que aquest pi, comparat amb els d'ahir, Aquella blanqueta meva, que allò corre, això... Hem muntat un passamà en un pi per accedir amb seguretat a la capçalera del ràpel principal. fent les orelles de llebre, El ràpel, muntat sobre dos ancoratges químics, baixa d'una tirada al gran mur de 100 metres. Bueno, fes tu, quan marxis tu, Rafael, ja... sí. Ja està. Ja està ben posat, tu. Què veus? Ara ho sentiré. Ves cantant, la traviata? A veure... Sí, ja veig el fregament. És bastant avall, Sí. Bueno, com ho veus? Bé, aquí el problema és el pes de la corda, que al principi has de fer molta força per alimentar, perquè si no, no baixes. A mesura que vas baixant, cada vegada millor, i al final ja ve. Sí. Vamos a fer un petit, els homes. Xavi, ja saps. Hola. Anem cap a baix, a veure com va això. Ja us ho explicaré.
Ha estat una gran experiència barranquista. Un descens vertiginós en un racó solitari i salvatge de la Terreta. Una petita joia per als col·leccionistes de barrancs. Des d'aquí es veu bé. Molt a prop de dalt de la carena ja, No arribarà al tant. Bueno, arriba al tant, ja està. Després, només ens quedava pujar per un itinerari d'aventura per recuperar la corda i retornar al punt de partida. Ara.